Doncs he fet una volta per aquí fora i he vist uns quants discs molt, molt xulos, que jo diria que a mi m'agraden molt. Arvo Pärt és un compositor modern, d'ara, amb una sonoritat molt i molt especial. Escriu molt per veus, però aquí hi ha un disc que es diu Tabula Rasa, amb un contingut molt, molt interessant. També he vist una gran intèrpret de violí, jo com que sóc violinista parlaré de violins, Janine Jansen, fantàstica, espectacular. I després he anat, doncs, no sóc una gran coneixedora de temes més moderns, però què direm del mestre Cohen? Pues molt bé, m'ha agradat molt també d'agafar-lo. I després també voldria parlar una pel·lícula que a mi em va agradar molt, és Mort a Venècia, i el famós adagietto aquell de la Sinfonia número 5 de Mahler a mi, és un record que tinc de pel·lícula i que també sé que està per aquí a la biblioteca. Jo us recomanaria, per exemple, jo recordo quan era jove, que clar, no existia internet i aquestes coses, i estudiava música clàssica amb un violí, i la primera vegada que vaig sentir Stefan Grappelli, no? Un senyor que ja era gran, i que tocava amb el violí una música molt diferent a la que estudiàvem. I bueno, doncs, us animo que escolteu Stefan Grappelli, que jo crec que és molt bon músic i molt bon violinista. Jo us parlaria, doncs, per exemple, de Pearl Jam, aquesta gent... A mi em va influir molt, m'agrada molt, doncs, allà al 92, més o menys, jo vaig començar a sentir, doncs, coses com... molt xules, un rock molt profund, amb molta mala llet, amb una mica amb lletres que no parlaven només del I love you i tot això, i aquesta gent era el moviment grunge de Seattle, que primers dels 90 surt, doncs, sobretot amb Pearl Jam, com us deia, amb Soundgarden, discos que aquí teniu un disc amb Chris Cornell que és molt xulo, molt interessant. Després una miqueta vaig anar ampliant els gustos musicals per coses més profundetes, sortint de l'estructura de baix, bateria, guitarra i veu, doncs bé que sé, vaig anar a veure un Tom Waits, una cosa així, que també ja té un contingut de literatura més profund, les seves lletres són molt, molt guapes si te'ls tradueixes. Una de les coses que me feien a la biblioteca és que en aquell moment, com deia abans, quan érem petits, no hi havia la punyetera internet, si volies llibres de lletres no n'hi havia gaire, però anaves a la biblioteca i trobaves un llibre, amb totes les lletres, per exemple, de Tom Waits, al costat esquerre en anglès, al costat dret en castellà. I així també anava enriquint el meu lèxic en anglès i tot això. Pues, Tom Waits, és molt important que vingueu a escoltar aquest disc, Van Morrison, l'Astral Weeks, gravat en dos dies. Això ho van gravar en dos dies, o potser no van arribar ni dos dies, i és brutal el conjunt. Cada instrument per separat belluga una mica, sí. Això és una cosa que hem analitzat, aquí els del rigor al·lucinen amb el poc que n'hi ha, però és una obra mestra, és brutal. En Ray Charles, a les pel·lícules sonava, a casa meva no hi havia ni un tocadiscos de jove, clar, això és molt antic, això ho vaig conèixer, me sonava, però en un anunci d'alguna cosa a la tele, en algun bar, però vull dir que no... Però això sempre m'agrada molt, el soul. I bueno, com deia la Fina, doncs, el Leonard Cohen, que també fem bastants temes de Leonard Cohen, doncs és, bueno, és un gran... hacedor de canciones, és un gran, fa unes grans cançons i, bueno, i també molt recomanable. I més modernet, pues Red Hot Chili Peppers, que també els trobareu aquí, ara no el trobo. Bueno, més o menys això. I ja està, heu de venir a la biblioteca.